Aquest dissabte, la Ràpita va celebrar la Diada del Musclo i l'Ostró. L'alcalde de la localitat, Miquel Alonso, ha valorat molt positivament la jornada, ja que malgrat la pluja hi va assistir més gent que en edicions anteriors. De fet, la pluja va obligar a obrir les portes del pavelló firal abans d'hora per evitar que la gent que feia cua fora es mullés. Alonso ha destacat que enguany ha vingut més gent de fora de la Ràpita del que és habitual, sobretot de Lleida. A més, ha explicat que des de l'Ajuntament encara estan més satisfets que en altres edicions, gràcies en part a haver coincidit la jornada amb la presentació de l'estació nàutica. Aquesta diada s'emmarca dins la Setmana Gastronòmica del Musclo i l'Ostró, que la Ràpita celebra del 31 de maig al 8 de juny, durant la qual diversos restaurants del municipi ofereixen menús de degustació.